La Cambra de Comerç de València ha acollit el 8è Fòrum Empresarial Espanya-Estats Units, on les empreses valencianes poden trobar noves oportunitats d'expansió i de promoció comercial. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha participat en la inauguració d'aquesta jornada, on ha defensat la importància de consolidar la presència valenciana en els Estats Units. Esta jornada de hoy es extremadamente interesante y forma parte de una concepción de acuerdo y de cooperación, como bien decía el presidente de Cámara de Valencia, entre la Cámara y la Generalitat por intentar sumar sinergias para hacer posible nuestra mejor presencia en todo el mundo y muy especialmente en un país tan referencial para nosotros como es Estados Unidos. El cap del Consell ha recordat que hi ha 1.229 empreses valencianes que tenen relació comercial amb Estats Units, que és el tercer país en nombre d'inversions. A més, la comunitat és la segona autonomia que més exporta al país nord-americà. Aquestes dades evidencien els interessos comuns entre ambdós països. Aquest fòrum suposa un impuls a les relacions econòmiques bilaterals que poden ajudar a la creació d'ocupació i a la millora de la competitivitat de les empreses.